Partit Socialista no en tinguem, sense que res haguera canviat, seria una decepció. Estaríem decepcionats, estaríem valorant aquests 100 dies negativament, com una decepció per a la ciutat, però afortunadament no deixa la realitat. Afortunadament, on tinguem una illa, on tinguem estat dintre del país, i en el país durant aquests 100 dies han passat moltes coses bones, moltes coses esperançadores. Ha hagut un canvi polític total i un canvi polític que està liderant Compromís en companyia del Partit Socialista. I les misèries de la gestió municipal del dia a dia, que al final són misèries de gestió municipal del dia a dia, no poden llevar-nos el somriure i no poden llevar-nos l'esperança de plena satisfacció del que està passant al país, perquè l'acord del Partit Socialista i Compromís a la Generalitat, a la Diputació i a les grans ciutats està obrint un ventall d'il·lusió i d'esperança brutal. Fa mig any ningú es creia, quan anàvem a manifestar-se contra el copagament, que en el 2016 anàvem a anul·lar el copagament, però és que ningú es plantejava fa 4 anys que anàvem a llevar el copagament també als jubilats en productes farmacèutics que tenen renta inferior, o ningú es plantejava tot el que ha passat en educació, que n'hi hagueren més unitats, que es començarà el projecte Xarxa Llibres, etcètera. Per tant, clar, jo a nivell municipal puc estar decepcionat, però és que no me va durar ni un minut aquesta decepció, perquè al final aquestes coses menudes del dia a dia i aquestes misèries humanes del dia a dia de la política local es contrarresten en el que és la realitat del país i la realitat del nou temps polític i